mascareta torna a ser obligatòria als centres sanitaris de Catalunya. L'increment dels virus respiratoris ha portat el Departament de Salut a prendre aquesta decisió, que també demanarà a l'Estat que torni a permetre les baixes automàtiques com es va fer durant la Covid. De seguida en parlem, però abans de tot això, un repàs al sumari d'avui divendres 5 de gener. Els allotjaments de la Terra Alta han fregat la plena ocupació aquest cap d'any. Avui és nit de Reis. Els explicarem quines han estat les joguines més sol·licitades. Destaquen les Nancy's i el joc de taula de la Kings League. I també veurem com els pastissers del territori treballen a ple rendiment per tenir a punt els tortells de Reis. Enguany es preveu més d'un 40% d'augment de les vendes de tortells artesans. Ho dèiem en titulars, la Generalitat ha decidit tornar a fer obligatòria la mascareta als centres sanitaris arran de l'important increment dels virus respiratoris en les últimes setmanes. Després que ho hagi anunciat la Generalitat Valenciana, el govern català també farà una resolució en el mateix sentit, que s'enviarà a tots els centres sanitaris i es publicarà al DOC. En aquest context, el Ministeri de Sanitat ha convocat un ple extraordinari del Consell Interterritorial del Sistema de Salut per al proper dilluns per tal d'adoptar mesures davant l'augment de virus respiratoris. Una reunió a la que assistirà la secretària de Salut Pública, Carmen Cabezas, qui demanarà que l'Estat torni a permetre les baixes automàtiques i les declaracions responsables d'absència, figures que ja van funcionar durant la Covid en el marc de l'estat d'alarma i que s'han de regular a nivell estatal. Per la seva part, la ministra de Sanitat, Mònica García, ha insistit en la necessitat d'adoptar accions coordinades. Si bien la población ya cuenta con una amplia experiencia en medidas de higiene y en la necesidad de vacunación gracias a los aprendizajes obtenidos durante la pandemia, es crucial desde este ministerio recordar e insistir en la importancia de llevar siempre una mascarilla a mano en estas fechas. Esta recomendación es especialmente relevante en situaciones de aglomeraciones en interiores y muy especialmente en los hospitales, centros de salud y residencias de mayores. En resumen, apelamos al sentido común, ese mismo espíritu resiliente demostrado durante la pandemia y, como no, agradecemos todos los esfuerzos por cuidarnos mutuamente. Para abordar esta situación de manera proactiva, desde el Ministerio de Sanidad hemos decidido convocar un nuevo Consejo Interterritorial Extraordinario tras el realizado a finales de diciembre. La reunión, que celebraremos con carácter inmediato el próximo lunes, tiene como objetivo evaluar, unificar criterios y tomar acciones coordinadas de salud pública ante estos picos epidémicos. Avui també els volem explicar que el Centre d'Atenció Primària Baix Ebre de Tortosa fa alguns mesos que pateix una plaga de rates com les que apareixeran en les imatges que ara veuran, capturades aquesta mateixa setmana. La zona més afectada és l'àrea de radiologia, ubicada a la planta soterrani de l'edifici. De fet, les rates circulen per les plaques del sostre i ja s'han col·locat paranys per intentar acabar amb aquest problema que els professionals del centre consideren molt preocupant i una qüestió de salut pública. Per la seva banda, des del Departament de Salut asseguren que el problema ja es troba en vies de solució a càrrec de l'empresa que s'encarrega del manteniment del CAP Baix Ebre i d'una altra especialitzada en desratitzacions. En aquest sentit, també apunten que no trigarà molt de temps en estar resolt i fan una crida a no generar un alarmisme innecessari. Al mateix temps, també s'ha posat el cas en coneixement de l'Ajuntament de Tortosa, ja que se sospita que el focus de la plaga podria tenir el seu origen a la xarxa del clavegueram o en algun edifici proper al mateix centre d'atenció primària. Alguns professionals han fet imatges amb les rates que cauen en els paranys i que han de quedar-se al mateix cap dins d'unes bosses fins que arriben els responsables de l'empresa especialitzada que combat la plaga. A més, creuen que una alternativa més efectiva a les trampes seria tancar el CAP Baix Ebre durant un parell de dies i fumigar tot l'edifici per acabar amb un problema que alguns asseguren que s'arrossega des de fa un parell d'anys. Els allotjaments turístics de la Terra Alta han penjat el cartell de complet gairebé a tota la comarca durant la setmana de Cap d'Any. La setmana de Nadal també es van registrar xifres elevades, mentre que la de Reis s'han disminuït a la meitat. Des del sector aplaudeixen les altes xifres d'ocupació.
El sector turístic de la Terra Alta aplaudeix les bones xifres d'ocupació durant les festes de Nadal. Enguany hi ha hagut un segment força diferenciat entre la primera i la segona setmana de vacances. Pilar Miró, presidenta de l'Associació de Turisme Rural de la Terra Alta, explica que durant els dies de Nadal l'ocupació va estar al voltant del 80% i per Cap d'Any va ascendir al 96%. Per Nadal hem tingut una xifra més baixa, i normalment sempre ve a ser un 80%, però després ja per Cap d'Any hem arribat al 96%, en general, parlo de tota la Terra Alta. Per tant, sí que els pobles que estem més cap a la muntanya, no? Cap al parc natural, tenim un 100%, però després la resta doncs, ha baixat una miqueta. Durant la Setmana de Reis, l'ocupació ha descendit gairebé a la meitat. La procedència del visitant ha estat preferentment de Catalunya i el País Valencià. Normalment, a Cap d'Any és quasi un tope, no? Com Setmana Santa. Nadal, doncs, hi ha molta gent que sí, que surt fora de casa, però d'altres que es queden a casa amb la família. Doncs, bàsicament, Catalunya, País Valencià. També d'Aragó, però Catalunya, País Valencià. Les xifres d'ocupació en allotjaments han sigut més o menys les mateixes que les d'altres anys. Les reserves s'han fet amb molta antelació. El tipus de client correspon a famílies joves, principalment parelles amb fills que s'ajunten per celebrar la festivitat buscant tranquil·litat. Realment és una mica de tot. També hi ha familiar per Cap d'Any, no ho sembla, però sí, també n'hi ha, i normalment parelles. Jo crec que ha sigut com la dels altres anys. Pot ser el 2022... haguéssim pujat una mica, vam pujar una miqueta més. No recordo les dades exactes, però potser vam arribar al 98. Pel que fa al sector de la restauració, molts establiments no han obert en totes les vacances o no ho han fet als dies festius forts. Però una comarca com la Terra Alta suposa una despesa extra en personal i es prefereix invertir en la campanya d'estiu. En l'anterior edició d'aquest informatiu els explicaven que els ajuntaments havien cobrat els primers diners del Fons de Transició Nuclear. El delegat del Govern a l'Ebre ha celebrat aquest primer pagament, però remarca que ara el més necessari és aprovar el reglament del Fons de Transició Nuclear. El delegat de la Generalitat a les Terres de l'Ebre, Albert Salvador, ha celebrat que el govern hagi fet efectiu el primer pagament de 16,5 milions d'euros del Fons de Transició Nuclear als ajuntaments de les zones del Penta 1 i 2 de les centrals nuclears d'Esco i Vandellòs. Salvador ha recordat que es tracta d'un primer avançament de 174.000 euros i que properament se'ls ingressarà la resta dels diners quan les empreses que operen les nuclears comuniquen els ingressos obtinguts durant el 2023. Bueno, contents, ahir 4 de gener ja tots els ajuntaments, tant de la zona 1 del Plapenta com de la zona 2, ja van rebre més de 174.000 euros, en total de 16 milions i mig d'euros repartits. Com a primer pagament, una vegada ja acabat de meritar tot el que s'ha recaudat en l'impost nuclear durant el 2023, se quantificarà quan s'ha meritat i es farà un segon pagament als ajuntaments, però ja en aquest primer pagament satisfets com a territori, perquè lògicament se podran destinar aquests recursos a projectes de transició energètica, de promoció econòmica i de generació de llocs de treball, que és l'objectiu final, no?, d'aquests fons de transició nuclear. Salvador ha assenyalat que els 97 ajuntaments beneficiaris incorporaran aquestes quantitats als seus pressupostos, tot i que ja podien fer-ho des de la resolució del conseller ara fa unes setmanes. El delegat també ha confirmat que el 16 de gener al Consell Comarcal del Baix Ebre hi haurà una nova reunió de l'òrgan de governança. Una reunió que serà important per fixar les bases del reglament i per al seu desplegament al llarg del 2024. Per tant, seguim avançant aplicant el Fons de Transició Nuclear. Ara, el dia 16 de gener, tenim una nova reunió a l'òrgan de governança i esperem ja que s'establisquen les bases per poder fer efectius els fons de transició nuclear per aquest 2024 i seguir treballant per a l'objectiu final, que és generar llocs de treball que puguen finalment compensar el tancament de les nuclears d'aquí uns anys. Cada any el territori ha de rebre el 50% del que ingressarà la Generalitat a través de l'impost a les empreses que operen les nuclears. Es calcula que seran uns 60 milions d'euros anuals fins al tancament de les centrals. Però jo insisteixo, el repte del Fons de Transició Nuclear no és tant quan cobraran els ajuntaments, sinó que se puguen canalitzar de manera efectiva per a que sobretot arribin a les empreses, als autònoms, als pagesos, a les cooperatives, que són qui realment poden generar llocs de treball.
Per tant, Salvador ha remarcat que ara el més necessari és aprovar el reglament del Fons de Transició Nuclear i publicar les bases per tramitar els ajuts, uns diners que hauran de destinar-se a projectes de transició energètica, ocupació i promoció econòmica. Ara el que toca és, per una part, aprovar un reglament que ens doni aquesta seguretat, aquest marc jurídic per tal de canalitzar aquests recursos que són públics, però per l'altra part també intentar aprovar en la major celeritat possible bases concretes d'ajuts i subvencions per a les empreses del territori i que se'n puguin beneficiar de la manera més ràpida possible. Jo estic convençut que este 2024 farem un pas endavant per invertir de manera millor i més eficient els fons de transició nuclear, com te deia, i que sobretot garantir que arribin a qui han d'arribar, que són les empreses. Continuem parlant de qüestions econòmiques. Pimec a les Terres de l'Ebre avisa que les dades d'atur de desembre constaten un major alentiment de l'activitat econòmica. La inflació, l'increment de costos laborals i una major rigidesa en la contractació està afectant la viabilitat de les petites i mitjanes empreses. En aquest context es reclamen més recursos per a les polítiques actives d'ocupació i més flexibilització del mercat laboral. Les dades d'atur del desembre constaten un alentiment de l'economia. Ha estat un mal mes per al conjunt de Catalunya i també a les Terres de l'Ebre, malgrat la campanya de Nadal. Per la presidenta de Pimec Terres de l'Ebre, Elisabet Zapater, aquesta dinàmica confirma que l'economia s'alenteix. A les Terres de l'Ebre actualment, a mes de desembre, eren 18.285 persones. Això significa un 10,5% d'atur registrat. L'atur intermensual, que és el que va de novembre a desembre, ha hagut una petita disminució, però que ha sigut més petita de lo que hauria de ser normalment, perquè la dinàmica de desembre és la campanya Nadal que afavoreix a noves contractacions pel tema de serveis i de comerç. Per tant, se nota que amb això s'està ralentitzant l'economia. No ha anat tan bé com hauria o com caldria que anés. Zapater assegura que les petites i mitjanes empreses estan patint molt amb el context d'inflació, l'increment de costos laborals i la rigidesa en la contractació. Entre la pujada dels costos salarials i tota aquesta dinàmica empresarial i econòmica, jo crec que les empreses s'estan molt i s'ho pensen molt a l'hora de contractar personal. Des de Pimec Terres de l'Ebre reclama més recursos a les polítiques actives d'ocupació i menys a les passives. Se destina moltíssims diners del pressupost per a polítiques d'ocupació, però s'han de distingir les actives i les passives. I la veritat que les passives, que és un donar un subsidi, ocupen gairebé o més d'un 80%. En canvi, les actives, que és buscar la manera de que es puguen les persones aturades reciclar o fer les polítiques adequades per a poder buscar feina, són les que al final només tenen un 20% del pressupost. Jo crec que això s'hauria de canviar i apostar més per les actives. Zapater també ha volgut posar de relleu el desencaix que existeix entre l'oferta i la demanda. Malgrat les elevades taxes d'atur, sobretot entre els menors de 25 anys, les empreses no troben personal per cobrir les seves vacants. Ja com que l'oferta i la demanda no es troben, i aquest és un problema que s'ha detectat i que des de la delegació territorial estan posant fil a l'agulla, creant una taula de FP per a veure com poden impulsar tot això. Perquè no és normal que hi hagi aquesta taxa d'atur i que les empreses no troben treballadors. El 2024 tampoc serà fàcil. Segons la presidenta de Pimec a les Terres de l'Ebre, es preveu una continuïtat en l'estancament de l'economia. El context de la pujada de finançament, els increments dels costos hipotecaris, afecta el consum, no, de les persones. Possiblement que t'hagin pujat la hipoteca, una part important del teu pressupost, pues afectarà el consum. No serà una època fàcil. Crec que hi haurà un cert estancament de l'economia i que tot això hauria d'anar acompanyat una mica de flexibilització en el tema de laboral. Avui també els volem explicar el cas del Xavier i el Lluís. El Xavier té una discapacitat del 88%, però corre junt amb el Lluís en una forma de teràpia compartida. Xavier Sabater, un jove de 35 anys amb una discapacitat del 88% i atròfia muscular, comparteix amb el seu amic Lluís una passió única. Corre junts en una forma de teràpia compartida.
Lluís empenta la cadira de rodes de Xavier mentre corren i en aquesta activitat conjunta troben força i suport mutu. Malgrat les dificultats, han participat en curses de 10K i la seva determinació i valentia han emprès una campanya de micromecenatge. L'objectiu d'aquesta és adquirir una cadira esportiva adaptada per a Xavier, ja que actualment utilitza una cadira de rodes convencional per córrer. Aquesta nova cadira li permetria complir un dels seus somnis, que és córrer una marató. Ho explica el seu amic Lluís. I estem intentant recollir diners per a una cadira esportiva, ja que estem fent 10 cas, però el que volem fer és la Marató de Barcelona i per tant en la cadira que anem no és l'adequada, i estem intentant en el projecte amb Fundació Tutelar Terres de l'Ebre i intentarem aconseguir aquesta cadira perquè poguéssim disfrutar, tant ell com jo, d'una marató, que són 42 quilòmetres. Amb la solidaritat de la comunitat i l'ajut de la Fundació Tutelar de les Terres de l'Ebre, ja han arribat a la meitat de la fita, tot i que queda molt més per recaptar. La directora de la Fundació Tutelar Terres de l'Ebre, Yolanda Cardona, ens ho explica. A contrapartida, en aquest cas, és una cadira molt més especialitzada per a fer tot el tema dels trails i, clar, en un cost molt més alt. Vull dir, esta vegada ha sigut algo que primer, inicialment, ens va agarrar una miqueta més de allò, a veure què passarà, no? Però la gent també està funcionant prou bé dins de les possibilitats i miquetes que poden donar cadascú. I moltes gràcies per la col·laboració de tothom que estem tenint. Per tal de fer donacions, cal entrar a la web o trucar a la Fundació Tutelar de les Terres de l'Ebre. I aquest divendres a la nit és la nit més màgica de l'any, la nit de Reis. Entre els regals més sol·licitats enguany hi trobem la Nancy Aitana, Barbies i jocs de taula, com el de la Kings League, la lliga viral de futbol de Gerard Piqué. Aquest Nadal han tornat els clàssics. Nancys, Barbies i Tamagotchis tornen a estar a les llistes de regals dels més petits. La joguina per excel·lència de la campanya de Nadal i Reis ha sigut la Nancy Aitana, una edició especial de la cantant catalana que ha esgotat existències. També ha estat protagonista el joc de la Kings League, la lliga viral de futbol de Gerard Piqué i diferents streamers. Segons una treballadora de Gascó Tortosa, Sandra Peralta, l'augment de vendes en nines pot estar relacionat amb l'èxit de la pel·lícula Barbie. En tenim diverses. Per a començar podríem dir la Nancy Aitana. Fa setmanes que ja pràcticament estava esgotada, encara que encara van arribar en algunes unitats. Després també podem trobar els Tamagotchis, que és una cosa que realment va sorgir fa molts anys però ara ha tornat a tindre el boom. També podem trobar la Kings League, que és el programa dels streamers, doncs mantenien també com uns packs de joguines, on hi havia les pilotes com jocs de taula i també ha sigut bastant demanat. La Barbie també, però també s'ha de dir, crec que no només ha sigut tendència en infants, sinó també en adults, i tot per la pel·lícula també, encara que és un clàssic una Barbie. Productes de Lilo i Stitch, peluixos o estots també han estat molt sol·licitats. Segueixen a l'alça els jocs de taula, que durant els últims anys han estat molt demandats. Peralta afirma que hi ha una gran varietat, tant per als infants com per als adults. I és una de les coses que també s'ha venut molt, que és este peluche de l'Stitch, així com moltes coses, tant pijames, estuixos, motxilles, de tot. El joc de taula és una joguina bàsica, regalada, tant com te diria, tant en adult com infant, està a totes les famílies i realment és que n'hi ha de tants de tipus, n'hi ha de tantes maneres, de més infantils, de més d'adults, de més de pensar, de més de lògica o simplement per a divertir-se, que també és una cosa que hi ha a totes les cases, tots els Nadals. El volum de vendes ha estat igual que els darrers anys. Pel que fa als compradors, hi trobem de tot. Des de compradors d'última hora fins a d'altres una mica més previnguts. Hi ha de tot. Hi ha gent que, per exemple, recordo un home que va vindre pràcticament a finals de novembre buscant la Nancy Aitana perquè ell ja va dir això s'acabarà. I mira, tenia raó. Com hi ha gent que ve de cosetes d'última hora, també te venen idees que possiblement al principi no tenies, així que cada dia hi ha de tot. Al final som una jugueteria gran de Tortosa, que ven molt i que al final cada any hi ha infants, cada any hi ha il·lusions que els nens demanen, així que més o menys tot siguis igual. Així conclou l'època més forta de joguines i regals, que, com sempre, haurà repartit màgia per les cases d'arreu del territori. Un altre dels jocs que s'ha pogut demanar als Reis Mags ha estat el Joc dels Cavallets, un símil del joc de l'Oca amb pinzellades de la Festa del Renaixement. Del tradicional d'Oca a Oca i tiro perquè em pertoca, ha de cavallet a cavallet, però mira-li bé el capet. Aquest és el vers principal del Joc dels Cavallets, una iniciativa de l'Associació Cultural 4+1. Es tracta d'un símil del Joc de l'Oca, però amb caselles ambientades amb el Renaixement i amb un reglament diferent. La coautora del joc, Sílvia Panicello, ha explicat algunes curiositats d'aquest joc de taula. S'han respectat
totes les posicions típiques de l'oca que coneixem tothom, com anar de pont a pont, anar a la casella de la mort que et fa començar altra vegada, anar de oca a oca per anar avançant, tot això està respectat, però una mica pues, interpretat des dels cavallets. Per exemple, la casella de la mort pues, s'ha convertit en una picota, no? Que tenim allà una persona tancada i diu t'han posat a la picota per fer massa el babarota. Torna a la casella de sortida i intenta remuntar la partida. El president de l'associació 4+1, Francesc Blanc, ha explicat que l'origen del joc va ser ben bé una casualitat. Hi havia un membre de l'entitat que passava uns moments difícils a la seva vida i li van recomanar com a teràpia que fes coses que li agraden. I com li agrada molt dibuixar i li agraden molt els jocs de taula, se li va ocorrir fer un joc de taula per anar allà per a casa i per a dins a l'entitat. Quan me'l va portar i nosaltres ho vam veure, vam dir que vam pensar que era una molt bona idea i que no s'havia de quedar aquí en un cercle tan petit i en una cosa tan petita. I, bueno, i la vam animar per a fer-ho més gran i per a que poguéssim promocionar doncs, el que són els cavallets i la festa del Renaixement. Els cavallets formaven part del seguici de Corpus i estan datats de l'any 1439. Blanc ha explicat que la intenció és donar importància als cavallets més enllà de ser unes simples figures del Renaixement. També ha animat a la població a formar part de la festa. La intenció nostra és que tornin a formar part del seguici de Corpus de la ciutat, que no només siguin figures del Renaixement. Estem molt contents i molt agraïts que surtin al Renaixement, però la realitat és que són figures de seguici i haurien de ser figures de seguici. I, bueno, i m'agradaria animar a la gent i a tothom que vulgui i que pugui i que tingui ganes de conèixer els cavallets i els balls dels cavallets i el que és el món de la dolça i la tabal, doncs que sí que en contacte amb nosaltres. El joc es pot jugar amb dos tipus de partida, la senzilla i la per més xalera, que incorpora les caselles habituals i d'altres amb proves, com cantar una cançó de la taverna d'Enrico. Més enllà de les joguines, també hem volgut preguntar què han demanat els grans als Reis Mags i si hi han destinat més o menys pressupost respecte a l'any passat. El company Jonathan Farinyas ha sortit pels carrers de Tortosa. Normalment sempre me gasto el mateix, llavors seguirem en la línia. Normalment sempre penso en a cadascú que li pot agradar més i si pot ser el menys materialista, pues millor. Doncs el 90% ja el tenim fet. Ara falta les quatre cosetes d'última hora. Sempre deixem alguna cosa per última hora, sempre. Doncs sobretot aparells electrònics, colònies per a les dones, joguines no perquè no en tenim nens petits, però un moment això, aparells electrònics sobretot. Coses que necessitem, roba o alguna tolleta que no necessitem però ens agrada molt. Sí. I això, no sempre sou d'última hora? Sí, en sempre. En algunes coses sí. Bueno, pues más que nada para los niños, después los mayores, pues pequeños detalles de utilidad y eso. No, yo creo que más o menos igual, siempre hay un límite para gastos. Y nosotros ya, incluso en noviembre, ya teníamos muchas cosas compradas. Depèn, jocs, depèn de cada escú. Quasi sempre sóc d'última hora. Els altres protagonistes del Dia de Reis són els tortells. Els pastissers treballen a ple rendiment perquè ningú es quedi sense aquest postre per excel·lència. De fet, es calcula que les vendes de tortells artesans s'incrementaran més d'un 4%. Els obradors de les Terres de l'Ebre treballen a ple rendiment perquè tothom pugui tenir el seu tortell de Reis. És el cas de la pastisseria Germans Marín, que aquest divendres estaven enllestint els encàrrecs en un any que asseguren que està sent molt bo. Que Reis se celebri en cap de setmana els ha beneficiat. De fet, es calcula que es vendrà més d'un 4% de tortells de rei respecte a l'any passat. Enguany és un any molt bo, el caure en fin de setmana i això, doncs s'està notant molt la venda. Crec que serà un 4 o 5% més que l'any passat de ventes i se veu una mica animat, ja veurem. A Catalunya es preveu que es venguin més d'un milió de tortells artesans. Els preus es mantenen i els més demanats continuen sent els de nata i crema, amb el seu rei i la fava. No s'ha pujat molt. Tortell Cas està fa el preu de l'any passat. S'ha pujat un 2 o un 3% el preu. Les ventes van bé. De relleno s'ha fet un munt de classes. Està de brossat, de cabell d'àngel, de crema, de xocolata, de marsapà, de nata, però el rei és la nata i la crema, és el que més se ven.
El gremi també explica que cada cop els tortells sense farcir es venen menys. I abans dels esports, un apunt d'agenda. Aquest primer cap de setmana de l'any està centrat en les cavalcades dels Reis d'Orient, que ja estan a punt d'arribar a les Terres de l'Ebre. En el cas de Tortosa, els Reis Mags arribaran a l'embarcador a les 5:30 de la tarda. Des d'allí es desplaçaran fins a Ferreries, on visitaran el pessebre de la parròquia del Roser. Just després, la comitiva reial es dirigirà a l'Ajuntament, on l'alcalde els lliurarà les claus de la ciutat. La cavalcada començarà a les 6:45 des de la plaça de l'Ajuntament i recorrerà l'Avinguda Generalitat fins a la plaça del Carrilet. A Amposta, els Reis d'Orient arribaran a bord del vaixell elèctric a les 6 de la tarda. Tot i que el vaixell encara no està al 100% en funcionament, s'ha habilitat un permís especial per poder donar un cop de mà a ses majestats. Els Reis Mags també faran parada a Gandesa, Móra d'Ebre, Móra la Nova, l'Ametlla de Mar, la Ràpita, Alcanar, Roquetes o l'Aldea, per tots i cadascun dels pobles i les cases, perquè tots els xiquets i xiquetes del territori rebin els seus regals. Ja es coneix el calendari del Campionat d'Espanya de trial, en el que prendrà part el veterà pilot uideconenc Adam Enraga, qui competirà amb Xerco després de la seva sortida de TRRS. Arteixo obrirà la competició els dies 24 i 25 de febrer, que després seguirà amb les proves d'Olvan al març, Benavís a l'abril, Pobla Dura de les Regueres al juliol i Camprodon i la Nucia a l'octubre. Uideconenc, com ha fet sempre des de fa dues dècades, lluitarà per les posicions de privilegi a cada prova i en la classificació general definitiva del certamen. Arròs Montsià patrocina aquest espai. Arrenquem la previsió del temps amb allò que esperàvem des de fa setmanes. Ha plogut, encara que de manera feble, com ens ensenya Joel Durà des de Deltebre aquesta passada matinada. Pluges que no són suficients, però que de segur que hauran estat benvingudes, com ja anunciava el cel des de fa dies, amb aquests colors amb els quals ens està delectant la naturalesa i que ens traslladen Agustí Descarrega i Maria de la Mar Isen. Fem repàs a les temperatures registrades durant la matinada i el matí d'avui divendres. Ha costat que els termòmetres superessin els 10 graus a l'interior del territori, oscil·lant entre 5 de mínima a Batea i els 13 graus de màxima que s'han aconseguit a Godall. Previsió per al dia de Reis, que es presenta amb alerta per forts vents en tot el litoral, que podrien superar fins i tot els 100 km per hora. La qual cosa farà que la sensació de fred s'aguditzi, malgrat que el sol lluirà al llarg del territori. Temperatures molt semblants a les d'aquestes últimes jornades. I quan a l'abans verà diumenge i l'inici de setmana, l'alerta per vent continua el diumenge, anant a menys a mesura que avanci la setmana, quan el fred i les baixes temperatures seran els protagonistes. El nostre company Albert Pasqual els avançarà tots els detalls a partir del proper dilluns. I acabem amb aquesta bonica imatge, amb els millors desitjos perquè els Reis els portin molts regals i sobretot molta pau i salut per aquest any 2024 que tenim per endavant. Moltes gràcies per la seva atenció i fins dilluns.